que se m'ha parat el vídeo. Ara començarem a fer els rotllitos de formatge i mortadela. Si no tenim mortadela, podem anar a comprar-ne o podem fer servir pernil. Primer agafem un tros de mortadela, un tros sencer de mortadela, i l'enrotllem. Després, amb un tros de formatge, que me'l tindràs de portar més, amb un tros de formatge, doncs, l'enrotllem i així fa que ens quedi així per dintre. Bueno, a mi em passa el mateix que no s'acaba d'aguantar molt. Jo l'aplasto una mica així. Bueno, per fi. En principi jo no en faig tres, però no en podeu fer dues o una. Bueno, se m'ha acabat el formatge i s'ha acabat el vídeo. Adéu!